Benvolguts amics i amigues de Sant Fost, us vull agrair moltíssim que hàgiu pogut fer aquesta proposta als vostres veïns i veïnes d'unitat, de treballar conjuntament, d'entendre que aquest és un moment que demana la màxima transversalitat, la màxima unitat a un mateix objectiu. Us desitjo molta sort, però sobretot us dono les gràcies. Les gràcies enormes. Crec que el vostre exemple és un bon referent, és un bon exemple. I estic convençut que d'aquesta vostra generositat de treballar junts en sortirà el millor projecte pel país. I el millor projecte començant per Sant Fost, que és com es fan les coses en un país, de baix cap a dalt, que a cada municipi aquell esperit tan positiu, de tanta fraternitat, tan generós que va ser l'1 d'octubre, es posi a pedalar pel progrés social, econòmic, cultural, ambiental de cadascun dels nostres municipis. Posat això en el seu conjunt, del mosaic de diversitat que és Catalunya, aquest és un país resultant extraordinari, colossal. Però perquè ho sou vosaltres. I aquest esforç crec que val la pena que s'agraeixi. Jo us ho vull agrair i us vull desitjar moltíssima sort a les eleccions, perquè els vostres encerts també seran un benefici pel conjunt del país. Molta sort!